bon dia. Soc l'Amparo Soriano i abans de tot vull agrair al Jordi Guillamet la seva invitació per fer aquesta càpsula. Sempre he parlat d'Andorra i la Segona República Espanyola o de Fassa i la Guerra Civil, però avui us parlaré del personatge que durant uns quants anys, aproximadament del 1927 a després de la Segona Guerra Mundial, va ser quelcom més que un empresari, Miquel Mateu. La família Mateu era de Llinars del Vallès, es dedicava al negoci dels ferros i se'ls coneixia com a Mateu dels Ferros. Però el pare de Miquel Mateu, Damià Mateu, va anar diversificant les empreses en què va invertir i, a part de la metal·lúrgica, hijos de Miquel Mateu, amb sucursals a Barcelona, Madrid, València, Terol, Toledo, etc., va ser fundador i vicepresident del Banco Urquijo i també de la Caixa de Pensions per a la Bellesa i l'Estalvi, d'unes 100 sucursals que tenia a la Caixa de Pensions, una estava a la plaça d'Andorra, a la plaça enlloc. També va ser pioner en les empreses dedicades a l'aprofitament hidroelèctric dels rius de Catalunya. Va formar part del holding de la Barcelona Traction, la anomenada canadenca, i va crear l'empresa automobilística Hispano-Suïssa, que també fabricava avions. Durant la Primera Guerra Mundial en va fabricar uns 50.000 per als aliats. Fabricava en definitiva material bèl·lic, però també hidroavions, camions, autobusos. Va crear també empreses dels forns i va ser conseller de la Maquinista Terrestre i Marítima. El 1920, bàsicament, són dues coses importants que va fer a nivell empresarial. Va comprar a la família Brusi totes les accions del diari de Barcelona i va comprar el castell de Peralada als comtes de Rocabertí. En definitiva, quan va morir l'any 1935, va deixar a la família una quantiosa fortuna. De totes aquestes empreses, la més important, o si més no, la més engrescadora per a Mateu, va ser la Hispano-Suïssa. Damià Mateu, amb Marc Birkig, que era un enginyer rellotger suís que ja havia tingut alguna experiència en el sector, va fundar l'empresa el 1904 a Barcelona. El 1911 va obrir la Hispano-Suïssa de París, 3 anys abans d'esclatar el conflicte bèl·lic, a Guacolom, i les seves instal·lacions donaven feina a uns 5.000 empleats aproximadament. Durant els anys de la Primera Guerra Mundial es van fabricar avions molt apreciats per la seva fiabilitat. Va ser l'empresari més important, el principal fabricant durant el conflicte. I cap al 1919 també, o 1920, ja era la quarta empresa industrial d'Espanya en beneficis. Damià Mateu estava vinculat a la Lliga Regionalista i mantenia una estreta relació amb el rei Alfons XIII. Fins i tot li comprava roba al rei quan Mateu anava a París. Bé, el que és més important és que quan el rei havia de prendre alguna decisió rellevant, acostumava a trucar a Damià Mateu per demanar-li el seu parer. Aquest, el rei, era un enamorat de la velocitat i, evidentment, també dels Hispano-Suïssa, que eren uns cotxes de luxe que se'ls podia permetre poca gent. I va arribar a participar en l'empresa en un 8, més o menys, aproximadament, d'accions de Hispano-Suïssa. També Mateu s'havia casat amb Mercedes Pla i Daniel, germana de qui seria primat d'Espanya, Enric Pla i Daniel, el qual facilitaria el nomenament de Guitart com a bisbe de la Seu. I per això els Mateus no van trobar cap impediment quan van sol·licitar la concessió de Fassa de l'aprofitament hidroelèctric d'Andorra. Enric Pla i Daniel, uns anys després, també va posar el seu palau episcopal, el Palau Episcopal de Salamanca, a disposició de Franco. Allí Franco va instal·lar el seu quartier general. I també Pla i Daniel fonamentaria teològicament la revolta amb la redacció de la pastoral Les dos ciutats, a partir de la qual es va començar a fer referència al conflicte amb els termes de Croada. L'any 1920, com deia, va comprar Peralada i pel castell van passar, entre altres, Alfons XIII i la seva dona, la reina Victòria de Battenberg,
el 1930, crec que era. El 1941 van passar Franco i la seva dona quan el general anava a entrevistar-se a Mussolini, a Bordighera. I també els seus salons van acollir moltes obres moltes obres d'art del Prado, quan les obres d'art anaven fins a Suïssa. Ara, actualment, al castell se celebra el festival cada any, se celebra a l'estiu el Festival de Peralada. Bé, ara us parlaré de Miquel, del fill de Damià. Miquel, sempre que podia, visitava el castell de Peralada. Era un empedreït col·leccionista. Ho col·leccionava tot. Moltíssimes coses, fins i tot actualment compta amb un museu del vi, de ceràmica, de vidre i una biblioteca que té 100.000 exemplars. Entre aquests 100.000 exemplars hi ha més de 1.000 edicions del Quixot, amb 35 llengües, i més de 200 incunables i altres llibres rars. Fins i tot col·leccionava etiquetes de diferents celebracions, telegrames, factures de compres, d'hotels i, evidentment, la correspondència. Era una persona molt meticulosa i molt ordenada, també, i no deixava res a l'atzar. Tot ho meditava, ho valorava i després decidia. Mateu, com el seu pare, també va tenir un paper en la política espanyola i va fer d'intermediari entre Franco i Joan de Borbó. I tot i que ell era bàsicament monàrquic, va ajudar el general perquè allò que l'espantava de veritat era el comunisme. Pensava que Franco el deslliuraria del comunisme i tornaria a reinstaurar la monarquia. Però la seva col·lecció, parlant de les col·laboracions de Mateu, va ser durant la Guerra Civil. Els motors d'avió de la Hispano-Suïssa van ser molt preuats per l'aviació dels generals rebels. Mateu era l'espia de Franco a Andorra, però el general també va aprofitar els contactes que tenia a Suïssa, a Itàlia, a Anglaterra, a Alemanya i França. De fet, alguns dels polítics, sobretot de França, formaven part del Consell d'Administració de FASA, el mateix president de la República, Lebrun, i altres polítics i familiars n'eren socis. D'altra banda, Franco també es va aprofitar dels coneixements que Mateu tenia sobre les centrals hidroelèctriques de Catalunya, ja que amb el seu pare, com he dit abans, formaven part del holding Barcelona Traction, la canadenca, que havia construït les centrals més importants que abastien el país d'electricitat. L'aviació nacional mantenia contacte directe sempre amb Mateu, el qual aconsellava on bombardejar les centrals per tal que, una vegada guanyada la guerra, no fos difícil la seva reconstrucció. Arriba un moment en què les centrals estaven completament destruïdes, completament inutilitzades, almenys. Només quedava la d'Escaldes. Llavors, Franco va donar l'ordre a Mateu d'interrompre el subministrament a Barcelona. Òbviament, les autoritats de la Generalitat es van posar en contacte amb el govern francès i aquest va demanar a Mateu que no deixés d'enviar energia, ja que la gent a Barcelona s'estava morint, sobretot als hospitals, per manca d'electricitat. Mateu, però, no va accedir, entre l'espasa i la paret, el Consell d'Administració de FASA i les ordres del general, no va accedir d'ella i va ser expulsat de França. La central escaldenca va ser requisada per les autoritats franceses i a principi de desembre de 1938 va ser requisada per les autoritats franceses. Però els andorrans se sentien en deute amb Mateu, ja que durant la Guerra Civil Espanyola havien rebut els queviures gràcies a que Mateu els havia aconseguit de Franco. Llavors els queviures eren molt, molt preuats perquè havien estat molts els refugiats que havien passat per Andorra. Alguns es van quedar, altres van marxar, però hi havia moltíssima població. La població va augmentar enormement. Bé, de manera que les autoritats andorranes van agrair a Mateu el que havia fet per ells i van dir als delegats del govern francès que marxessin cap a França. Finalment, l'electricitat no va arribar a Barcelona i això va facilitar l'entrada de les tropes de Franco. D'aquesta manera, podríem dir, Andorra va ajudar els nacionals a guanyar la guerra.
El gener de 1939, Franco entrava a Barcelona en un hispano-suïssa que li havia regalat Mateu i aquest era nomenat alcalde de Barcelona. Després seria nomenat ambaixador a França. Però s'ha de tenir en compte que Mateu era un burgès català, una espècie força mal vista pel bàndol que va guanyar la guerra. Franco el va utilitzar mentre li fou necessari, però després se'n va oblidar. Poc es podien pensar els Mateu que la seva relació amb la política acabaria en una decepció política i empresarial. Política perquè el que realment volia Mateu era la reinstauració de la monarquia, que no va tenir lloc, evidentment, i empresarial perquè la dictadura va suposar la més gran decepció per a Miquel Mateu. Malgrat l'ajut de Mateu al règim, a Franco no li va passar desapercebuda, a part de la seva simpatia envers els aliats durant la Segona Guerra Mundial, no li va passar desapercebuda la importància de la fàbrica d'hispano-suïssa de la Sagrera a Barcelona i la va confiscar per crear ENASA, Empresa Nacional d'Automòbils Societat Anònima. Allí es van començar a fabricar els primers Pegaso i després es fabricarien els famosos Seat 600. Sembla que actualment la família Suque Mateu està intentant seguir l'empresa automobilística. Ara mateix acaba de fabricar l'hispano-suïssa Carmen, que és un cotxe elèctric. Es diu Carmen en honor de la filla de Miquel Mateu, que es deia Carmen. Va morir el 2018, crec. Bé, i ja no tinc res més. Moltes gràcies per escoltar-me.